Us trobeu a l'espai expositiu de l'artista francès Alexis Jamy. Endinseu-vos en el seu món oníric i nostàlgic, gràcies als cubs d'experiència que trobareu durant la vostra visita. Fora dels cubs estarà exposada la seva obra il·lustrada, també les seves publicacions. El gra, la textura, el color, les formes que floten i ballen, límits difusos, la temporalitat, són conceptes que defineixen l'obra d'aquest artista. Silenci, sisplau. La projecció està a punt de començar.